Bona tarda. Hola a tothom. Què tal, Carme? Mira, molt bé. Aquí de visita al refugi Estels del Port de Caro. Sí, ens has vingut a visitar, no? Bueno, la veritat és que estem ja preparant el retir que farem a final de mes, 29, 30 i 31 de juliol, un retir dedicat a l'Ho'oponopono, I bueno, Paraules estem que curen. començant, molt bé, Ho'oponopono, paraules que curen, són paraules sanadores, això ja ho sabem tots. I res, bueno, doncs aquí estem ja començant a preparar les excursions que farem, Marilo? Com ho tenim, això? Bé, estos dies he estat passejant pels puestos que podrem passar, que seran ombrius, n'hi ha pins, no mos tocarà molt el solet. Molt De bé. desnivell també n'hi ha poquet, perquè ho hem obert per a que poguéssiu vindre tots. Exacte, que sigui fàcil per a tothom. Sí, per poder practicar l'atenció plena al lloc on estem i no tindre que preocupar-nos de si hem de pujar o hem de baixar per puestos així tècnics, o sigui Exacte, que res. res. Serà una sendereta super facileta de fer per a nivell de tots. Molt bé. Bueno, i aprofitarem per fer les classes teòric-pràctiques, més pràctiques que teòriques, bueno, doncs passejant i entremig dels pins, de la natura, buscarem raconets guapets per poder-nos ficar a fer estos exercicis tan sanadors, vale? Bueno, que anirem aprenent i poquet a poquet anirem aprenent, introduint la pràctica perquè poguéssim experimentar allò que anem aprenent, no? Claro, tot el que ens aniràs aportant ho anirem a practicant, no? Aquestes paraules que sanen. Sí, perquè l'Ho'oponopono al final és una cosa molt senzilla, és molt senzilla de practicar, perquè al final és prendre consciència de 3 o 4 bases, normes bàsiques, i després és repetir el mantra de sanació, sapiguent el que estàs fent. Però moltes vegades... En consciència, sí, sapiguent. de les paraules, no és repetir com un loro, sinó... Podríem repetir com un loro també, i al final acabaríem integrant-les igual. Sí, però funcionaria, bueno, igual. Sí, igual funcionaria. Però, claro, si ho fem sapiguent el que estem fent, evidentment que és molt més... Avançarem molt més, Claro, no? és molt més intens, és molt més intens i molt més, bueno, molt més sanador, molt més efectiu, més ràpid, podríem dir, més que més efectiu, més ràpid. No tindríem tant de temps, no? A sanar, Exacte. podríem fer-ho abans. Exacte, i llavors que tampoc moltes persones pensen, bueno, doncs l'Ho'oponopono quan ho puc fer servir? En un moment que tinc un apur, en un moment que tinc un disgust, en un moment que tinc un problema? Evidentment que sí, claro, perquè Ho'oponopono significa resoldre el conflicte o posar les coses al seu lloc. Per tant, és una tècnica de resolució de conflictes. Però és una tècnica en la que podem sanar o resoldre conflictes de parella, conflictes econòmics, netejar memòries ancestrals en els pares, en els iaios, allà on volguéssim anar, podem anar. Llavors, què farem? Serà aprendre tots aquests matisos i practicar, perquè quan realment un viu l'experiència i se'n dona compte que allò sí que serveix i que és útil i que és bo, és això, no? Quan ho practica i ho pot viure, perquè a vegades te trobes que tens molta teoria, la teoria és molt bona perquè necessites tindre-la, però després a l'hora de la veritat, i en esta cosa que m'està passant a mi, què puc fer? Doncs tindrem l'oportunitat de treballar qualsevol aspecte de la nostra vida. Portar-la a l'acció. Portar-la a la pràctica. Que la poguéssim practicar, si no, de què serveix si tenim molta teoria, si realment, no? Si no sabem com aplicar-la a les nostres coses quotidianes, perquè al final jo sí que me'n dono compte, sempre que he fet un taller, i vull dir, ja porto molts anys fent tallers, no? Aquest any, no sé si ja he fet... Quin any estem? El 2022? Fa 11 anys. Fa 11 anys. Fa 11 anys que estic fent això, no? I al final, tothom el que volem quan anem a fer un taller, és el que he volgut sempre, però jo veig que les persones en les que jo comparteixo això també busquen el mateix. Sí, però això està molt bé, però i a la meva vida, en què me pot ajudar això? Vull dir, perquè pot ser una cosa molt guai i molt bona, però si jo no sé com me pot ajudar a mi, no serveix de res, no? Doncs llavors, el que farem és això, no? És aprendre a aplicar esta ensenyança a les nostres coses quotidianes, tot i que ens emportarem una base teòrica important, també. Vull dir
que combinarem les dues coses, però que no és una cosa pesada de teoria, perquè és una pinzellada pràctica, però al cap de 2 dies de donar pinzellades, la base que hi ha és important. Molt bé. Llavors pel matí faries una mica de teòrica i pràctica. Anirem Llavors- combinant-ho tot Molt junt. bé. El que al matí ho farem... Bueno, la idea nostra, en principi, és els passejos fer-los al matí, Sí, sí, perquè és quan farà més fresqueta, no? Claro. I de cara a la tarda, que estarem aquí al refugi en esta airet, no sé si es pot veure. Bueno, ara mos corre una veieu, mos miqueta. està tocant el sol a la cara, que quasi no podem obrir els ulls, però bueno. fa una mica Si, d'airet i s'està si mos bé. apartem, veieu que estem en una zona del jardí superbonica. Bueno, és que ja l'espai en si, aunque no mos menegéssim d'assentats d'aquí, ja és sanador simplement l'espai, no? Estem a 1.100 metres, o sigui que Sí. s'ha de notar, no vulguis o no, els 10 graus de diferència. Exacte, sempre no, i estan. és l'obert, no? Bueno, a la millor podeu sentir passar un cotxe o una moto, que de tant en tant passa algo per aquí, Sí, hi ha però civilització. hi ha... Exacte, no estem aïllats del món, no? Però hi ha moments de silenci tan intensos i bonics, no? Pots sentir els pardalets, com Exacte. canten, el sorollet inclús de l'aire, com se mouen les fulles, Sí, sí. també el sentes. És, bueno, relax, tranquil·litat. Sí, És un lloc bonic, no? I energètic, no? Perquè realment quan ja passes del porter i entres ja cap a dins, com que notes que canvies de Sí, lloc, és- no? clar, és com entrar en un altre món, no? Sí, jo per a mi sempre tinc la sensació aquesta de dir, ostres, estic a un altre espai, no? Sí, sí, a més, este raconet, no?, és tan bonic que jo esta setmana estava parlant amb uns nets i parlàvem dels gnomos, no? I és aquella cosa que dius, és que d'un moment a l'altre ne veuré córrer un. Sí, el lloc està molt bé. Pues bueno, pues això, no?, que el que estem fent aquí, Mariluz i jo, és pues, estar ja preparant tot per a que quan vinguéssiu pues, bueno, pues, ho poguéssim passar el millor possible, que poguéssim aprendre molt, disfrutar de l'experiència, sanar tot el que poguéssim sanar i res, pues això, no? Compartir. Perquè el refugi el que té, una de les coses que més m'agrada a mi és que tots mengem junts, les habitacions són compartides, no? I llavors, clar, pues, se crea una inèrcia molt bonica entre tots, no? Perquè mos acompanyem uns als altres i això mos ajuda a créixer. Sí, ja, bueno, aquest any, com que ja és la segona vegada que tenim aquesta experiència, l'any passat era tot novetat, no? Enguany ja pues, Sí, vas no? com més... Sí, i la veritat és que l'any passat va ser superbonic i això que vam tindre un dia de pluja intensa, el sí, sí. dissabte va ploure, no vam poder fer les excursions ni res, però és que va ser tan bonic, que... Clar, perquè com la intenció era fer-ho, Que pues, és igual que plogui, que nede, que faci sol, Sí. igual se pot fer. Exacte, doncs bueno, el que farem serà això, aprofunditzar en aquesta tècnica i també entendrem o estudiarem i ampliarem una miqueta el que són els principis universals, no? Les lleis universals que regeixen l'Ho'oponopono, l'ensenyança Huna, que és d'on procedeix esta tècnica. Aquesta. Sí, quins principis són. Els antics kahunes, no?, dient que si tenim problemes a la vida és perquè no sabem viure en harmonia amb les lleis universals. Que si nosaltres sapiguéssim viure en harmonia amb les lleis universals, no hi haurien conflictes, ni hi haurien baralles, ni hi haurien malalties, ni hi hauria res. Llavors, què farem? Pues coneixerem aquests principis quins són. També aquests principis, cada un mos porta a desenvolupar uns talents, unes Els nostres talents, no? capacitats, Perquè cadascú els té nostres unes talents, capacitats i uns pues talents. cada llei universal mos porta a desenvolupar-ne un, pues això també ho coneixerem, ho parlarem, ho practicarem, i bueno, jo crec que pot ser una experiència molt enriquidora, a part de que molta tranquil·litat, molta calma, molt saber-nos escoltar els uns als altres, compartir fins al punt que un tingui ganes de compartir. Evidentment que no s'ha de compartir res que no es vulgui, però que al final és una experiència sanadora en si i que s'aprendran moltes coses. Sí, Us emportareu una eina important cap a casa. ho anem integrant tot.
L'important és la transformació que corris, no? Quan integrem aquesta eina i la fiquem a la nostra vida. Així és com són els canvis que podem anar fent. Llavors, per les nits, per la nit, no? Passarem 2 nits, que serà la nit del divendres i la nit del dissabte. Divendres farem pues, la presentació. Molt bé. Mos instal·larem. Carme sempre fa unes rebudes molt boniques, no la contaré, no diré res, però a mi m'encanta, la de l'any passat m'agrada molt perquè, bueno, ho té tot ahí superorganitzat i superxuli. Sí, bueno, jo tinc una miqueta tarannà de mami, Pues cuida. i m'agrada molt cuidar els detalls i cuidar les persones. Doy fe. No? I sí, pues bueno, intentes pues, que tothom estigui molt a gust, molt còmode, molt ben col·locadet tot. Presentarem una miqueta quina és la idea, què és el que aprendrem i tot això, i ja en la intenció de quan ens aixequéssim de dormir, que poguéssim esmorzar tranquil·lament, però ja després posar-nos a la faena. Que jo dic en molta tranquil·litat, però ja sabeu, els que me coneixeu, que els tallers meus sempre són intensos. O sigui, tranquil·litat molta, però intensitat també. Vull dir, no allò de, una tranquil·litat... No. Tranquil·litat sí. Serà quan estarem, a lo millor, caminant per la muntanya, no? Sí, no, i al moment de fer-ho també, però vull dir que no confondiguéssim tranquil·litat amb poca... En intensitat, en poca intensitat. No, intensitat n'hi haurà, però bueno, jo crec que estarà molt bé, és una ensenyança molt dolça, molt agradable de fer. És tan fàcil que qualsevol de casa ho pot aplicar, que ho pots aplicar en qualsevol moment, estigues enmig d'una gran crisi, enmig d'un gran conflicte, enmig d'una gran gentada, tu pots estar practicant-ho, ningú sap el que tu estàs fent, i tothom nota el que tu estàs fent. Mentalment, sense dir-ho en veu alta, no? Tu poses la consciència i vas fent allí i ho noten tothom. Jo, mira, això ho explico sempre i suposo que molts m'ho heu sentit explicar, però ho vull explicar-ho perquè una vegada que em van operar ja estava a l'hospital, no? Jo vaig estar fent Ho'oponopono des que vaig entrar, ja vaig començar a fent, hasta la persona que està a recepció, bueno, a tot, a l'edifici, als malalts, als metges, a les infermeres, a la persona a la neteja, a tothom. Jo anava fent en direcció a tothom, no? I m'estaven preparant per entrar-me a quiròfano i l'infermera que tenia allò que m'havien assignat, no? Pues ella entrava, sortia, no sé què, no sé quantos, i me tocava així i me dia, estic molt tranquil·la. L'infermera a mi, saps? I jo li dic, claro, normal, és que a tu no t'han de fer res, m'ho han de fer a mi, saps? I així, bueno, se'n va, i torna, i va un box, i va l'altre box, i torna a vindre, i me tocava, i me dia, és que és aquí. Claro, ella sortia del meu box i se n'anava als dels costats, no? I claro, ella sabia que allà no era aquí, però que, claro, evidentment, era una xica que a mi no em coneixia de res, ni tenia idea del que jo estava fent, ni res. I, claro, jo sí que sabia el que estava passant i jo pensava, claro, estàs però ella anava energètic també, no? Claro, perquè notava... Ella me dia, és aquí. Aquella harmonia, claro, és que és un espai, no? Quan hi ha un espai que està en equilibri, en harmonia, això ho notem, no? Com és al revés, no? Que podria ser que ho notem molt carregat, doncs aquella xica en seguida va dir... Sí, i va ser molt bo perquè vaig pensar, claro, per a mi aquestes coses, això m'ha passat moltes vegades, saps? Però esta és com la més sonada, no? Perquè hi ha persones que a la millor poden notar-ho, però a la millor no t'ho comparteixen, no? Però ella ho compartia. Tenia la necessitat, no?, de dir-te-ho. Sí, i a més és que va dir-ho diverses vegades, saps? I era com, no, és aquí. I jo, sí, és aquí. Saps? És aquí. És que jo te miro i és aquí. I jo, sí. Claro. Bueno. Y si te cuento lo que estoy haciendo... Sí, pues llavors entendries millor el que està passant, no? No li vas contar, no li vas dir? No, perquè, claro, ja mentre ven a quiròfano, quan vaig sortir, ja estava un poquet així, ja no vam poder parlar, no? Però bueno, va ser bonic i també va ser per a mi, o sigui, com a encoratjador, no? De dir, a veure, tu estàs fent una preparació i un treball aquí, per dir-ho d'alguna manera, i realment això està funcionant, perquè la gent del teu voltant ho està notant. I ho notes perquè tot surt perfecte. Si tu dubtaves, pues l'univers te dona a una persona que te diu, ai, que bé que estic, no? I llavors ja t'està donant la informació que tu necessites. Claro, sé que aquell treball que jo estic fent està estenent-se al meu voltant. Que jo ja ho sé, no necessito això per a saber-ho. Però no deixa de ser bonic... Bueno, és com un reforç, no deixa de ser bonic notar-ho o percebre-ho. Sí. Pues bueno, en estos moments no veig res, suposo que mos esteu veient, però com que mos toca el sol, la pantalla no la veiem. Igual... Sí, jo sí que la veig. Ah, tu sí? Pues jo no. Sí, sortim, estem molt bé. Sortim, en los ullets una mica tancats.
Pues bueno, no res, simplement hem fet este vídeo, no?, per dir-vos que ja està tot en marxa, ho estem Sí, preparant, queden que poquetes places, molt no? bé, queden només 3 o 4 places, apurant, per lo tant, que si teniu ganes encara sou a temps de posar-se en contacte en qualsevol de nosaltres, ho trobareu a les xarxes socials, igual a la de Mariluz com a la meua, o sigui que només cal contactar amb nosaltres, apuntar-vos i nosaltres felices i encantades Deixarem de baix compartir. los links perquè poguéssiu contactar amb nosaltres i, bueno, encantades de continuar compartint, no? Exacte, sí, sí. Doncs no res, ho deixem aquí? Ho deixem aquí. Gràcies. Que vagi molt bé. Adéu. Merci.